Mom, Yes, Daniel. I have something to tell you. You're pregnant. No. What? Mom, I don't know how to say this. You're straight? Això és un fragment del documental Out. Un atlot que se'l sent bastant gay, li vol dir a sa mare que és gay, i li diu que no sap com fer-ho, i sa mare l'ajuda i li diu «Ets hetero!» i s'aixapa. Nou capítol de mòbil, cartera, claus, és el capítol 10, per tant això vol dir que ja fa 9 mesos que m'estic hormonant, i avui volia xerrar a sortir de l'armari. L'altre dia vaig tornar a mirar aquest documental, Out, que està a Filmin, dirigit per en Denis Parot. Per favor, mireu-lo, és molt guai. És un recopilatori de vídeos que diverses persones del col·lectiu LGBT van gravar entre 2012 i 2018 en els seus canals de YouTube o les seves xarxes anunciant la seva sortida de l'armari. I és brutal perquè és molt real, és molt realista. N'hi ha que ho expliquen als seus pares i n'hi ha que simplement ho diuen a càmera i expliquen la seva pròpia experiència. No mentiré, hi ha alguns vídeos que són molt desagradables i fan ràbia i molta impotència, però també n'hi ha de molt monos com aquest que heu sentit en el principi i de molt emocionants. I crec que és un retrat molt realista de com són les coses quan surts de l'armari. I és que sortir de l'armari no és gens fàcil, perquè efectes pràctics és anunciar al món que en el final no ets el que s'esperava de tu. I això és una mica humiliant i violent. A més, no només és anunciar una terrible notícia al món, sinó que, com a persona que du aquestes notícies, l'únic que pots fer és esperar passivament a que l'altra persona s'ho prengui bé, i per això és una situació molt vulnerable, sobretot les primeres vegades que no hi ha tanta seguretat. Per posar un exemple, és com quan vas al dentista i tens la boca oberta amb un aspirador de baves, superhumiliant, que te penja de sa boca adormida, i estàs molt, molt dèbil i t'apretes fort contra sa butaca esperant a que allò que t'estan a punt de ficar per sa boca mega punxegut no faci mal. I l'únic que pots fer en aquesta situació és esperar que el teu dentista sigui bo. Però realment, aquesta actitud correspon a la informació que s'està donant quan se surt de l'armari. No sé, no estàs matant a ningú, no fas mal a ningú. Al contrari, només anuncies a qui t'agrada estimar o com te sents més còmode en el món. Això mai hauria de ser una mala notícia. No sé, que surtin altres de l'armari, que surtin la gent que anuncia que odia, no sé que estima. Per exemple, algú que vol dir «Papà, mamà, us vull dir una cosa que fa temps que ho pens, jo no sé com dir-ho, però vaig a dir-ho». Ja no se pot anar a un bar normal que no sigui de xinos. I aquí sí que té sentit que tu expliquis això esperant una bona hòstia, perquè clar, te la mereixes. Però tenir por de com reaccionaran per dir que ets un tio i t'agraden els tios... No, mira, que sortir de l'armari pues, és gent desgraciada, i si per un casual pues, tu coincideix que ets lesbiana i racista, pues vale, surt de l'armari per allò, però no per lesbiana. Perquè sortir de l'armari és fer una confessió, és reconèixer públicament una cosa que en principi és xunga. Pues tio, sa fatxa és molt xungo i ho podrien dur més dissimuladament. Que quedin d'amagat, que facin fatxes entre ells, no sé, i que tinguin una mica de vergonya, com a mínim, perquè sa vergonya pesa molt dins l'armari i el col·lectiu LGBT no ha de tenir vergonya de res en si. Hauries de tenir vergonya si, per exemple, odies i li desitges sa mort a una part de sa població mundial que consideres menys digna de viure que tu. Però bé, tornant en el documental, m'han cridat l'atenció alguns patrons que he vist repetits en diversos vídeos. La primera resposta de molts de pares, bueno, en realitat diré mares perquè realment això és una altra cosa que comparteixen molts de vídeos, i és que tothom surt de l'armari primer amb sa mare i després tenen la conversa de «li has dit a ton pare?» i és com, bueno, pares del món, feis un pensament perquè alguna cosa passa, que els vostres fills no volen sortir de l'armari amb vosaltres. Però bueno, la qüestió és que la primera resposta de molta gent és «bueno, si tu vols triar aquest camí, pues, encara que em podries triar un altre perfectament, pues, vale».
I això, que sembla una tonteria molt gran, és invalidar completament la realitat d'una persona. A més, és graciós perquè crec que ningú triaria un camí tan tortuós. I a més, en el cas de que sí que fos triat, perquè hi ha coses que es veu que podem triar, què més dona? T'estan dient el que han triat. A Can Meva tenim una norma. Si algú s'ha vestit feo, però ja està en el carrer i no se pot canviar, doncs no s'ha de fer cap comentari al respecte. Només se pot comentar la roba de l'altre quan encara estàs a casa i l'altra persona pot fer alguna cosa al respecte, si vol. Perquè si no, l'única opció que tens és tancar-te en un bany públic i sentir-te malament tot el dia respecte al teu outfit que has triat. Que jo, sigui triat o no, estic super orgullós de qui sóc, de com sóc i no m'arrepentes de res i gràcies a aquesta manera d'existir m'he sensibilitzat per uns temes que probablement pues, no m'haurien interessat tant si no m'haguessin tocat de tan a prop. Però a mi me fa gràcia quan la gent diu coses com pues, gràcies a que me varen fer bullying a l'escola, ara m'he tornat fort i he après moltes coses. Pues no, el bullying no t'aporta res de bo i no fa falta passar per bullying per aprendre coses. I jo, gràcies a que sóc LGBT, pues, també he après moltes coses, però que conyo, anda que no estaria jo bé siguent una persona heterosexual que s'adapta a la norma, tal com està la societat muntada. Que seria molt avorrit? Pues sí, avorridíssim. No sé ni què faria. Bueno, no sé, ja m'acercaria un hobby o algo, però no ho sabria, jo no ho sabria, seria superfeliç. Una vegada, el pare de la meva parella, que és català, va viatjar a Andalusia i un nen li va demanar si la seva dona també era catalana. Ell li va contestar que sí i el nen aquell li va dir «I no s'avorris mucho?». Pues no sé, els catalans no pensen que siguin avorrits, fan gincanes, fan room escapes, fan coses. Però bueno, en aquest sentit, pues si tu no ho saps, ets feliç i ja està. I en el final, a la teva vida, tu pots viatjar, comparar, arribar a la conclusió de que pots ser que fer gincanes és el més avorrit del planeta, però jo que sé, és d'on vens i és el que hi ha i no ho has triat. Pues ser LGBT tampoc se tria. I no se li ha de donar més voltes ni castigar ningú. És el que hi ha i ja està. I per molt que resis tu o els altres, no se te passarà. I això de resar és un altre tret en comú que he vist en aquests vídeos. En el món hi ha una dimensió paral·lela desconeguda de pregàries de gais, de lesbianes, de persones bisexuals, trans i plus, que resen perquè se'ls hi passi. Són petits homosexuals, petites bolleres amb pijama resant abans d'anar a dormir, són prepúbers, estan despertant sexualment i noten que algo raro els està passant. I resen perquè demà de matí se despertin heterosexuals. I és sorprenent l'estreta relació que hi ha entre el col·lectiu LGBT i la religió, perquè no ho sembla, però som usuaris abonats. I jo crec que en part reses perquè te sents molt sol. I sortir de l'armari és molt arriscat i per això hi ha gent que, per seguretat, prefereix no fer-ho. Però precisament és una manera de poder fer xarxa amb persones iguals que tu. I de fet, jo també resava. A l'institut vaig resar molt i jo no sóc creient ni tinc ni idea de com se resa. Però bueno, cada inici de curs resava, però no perquè se me passés, sinó perquè aquell any hi hagués una lesbiana a la meva classe. Per no estar tot sol, i un any Déu, o qui fos, me va donar una lesbiana. I encara que estava molt predisposat a que a mi m'agradés romànticament perquè pensava que seria l'única lesbiana que coneixeria en tota la meva vida i per tant m'hi hauria de casar, pues no m'agradava a nivell romàntic, però no podia queixar-me de res, perquè en realitat va ser l'única persona valenta, obertament lesbiana, en aquell ambient hostil que va obrir camí i va donar sentit a la resta de persones invisibles com jo. I ja ho diu aquesta cançó, no sempre pots aconseguir el que vols, però a vegades aconsegueixes el que necessites. I jo, més que una nòvia, necessitava un referent. Però no, me sap greu, no posaré el Rolling. M'anava bé escora i tal, però me fan un pot de mandra. I just kept hoping, I just kept hoping the way would become clear. I
been all this time. This Feeling, d'Alabama Shakes, no només és la cançó final de la sèrie Fleabag, que curiosament també té una estreta relació amb la religió, sinó que és una cançó que xerra de la satisfacció de trobar sentiments quan fa molt de temps que t'has perdut. La cantant se diu Brittany Howard i és una dona afroamericana i lesbiana que probablement sap perfectament què vol dir perdre-se dins lo que vendria a ser la dictadura de la normalitat. La cançó ve a dir, per favor, ara que a la fi he trobat els meus sentiments, per favor no me'ls treguis, perquè sé que me faran estar bé. Descobrir qui som mai haurien de ser males notícies i compartir-ho encara menys. Vos deixo amb aquest sentiment, This Feeling, d'Alabama Shakes. Moltes gràcies per escoltar-me i fins el mes que ve. Nobody on my side.